entrar a les banyes no, l'acabar sí, sí, sense banyes. Sí, sí, me la fa córrer molt cada. Mira, ja ve. Com que ve? El cuidador. Ah, el cuidador. Pensava, diu, ja ve. L'Oric, saludant. Que és el Santa? No, el Santa Negat sí, però el cuidador. Bon flot, els tinc, jo... Jo és que ja no torno a ser el mateix. Bueno. El sí, és un camí de millor que vaig al món, que és que estic obert per anar. Yeah.